LED Lenser sempre intenta sorprendre'ns. Ja ens van sorprendre amb un gran frontal, que és l'H7, però la família creix amb una família que es diu SEO. SEO3, SEO5 i SEO7R. 3 frontals amb 3 potències diferents i amb uns pesos relativament ajustats. El SEO3 és un frontal que portaria uns LEDs tradicionals o clàssics que pesa 96 grams i que ens dona 90 lúmens. La seva relació qualitat-preu és excel·lent. És un frontal que funciona i que té un consum baix. Més coses. El SEO5. El SEO5 és un frontal ja de 180 lúmens. Això vol dir un xorro de llum molt i molt important, que pesa 105 grams i que incorpora, per exemple, llum vermella per no molestar, podem modificar les intensitats de llum, podem obrir o tancar el xorro perquè ens entenguem, i un frontal amb molt bona relació qualitat-preu, en definitiva. El SEO7R. El SEO7R és, diríem, el high level de la gamma. El high level de la gamma és un frontal que incorpora una bateria. El frontal ens pot funcionar bé amb piles o bé amb bateria, amb el seu sistema de càrrega. Són 220 lúmens, pesa 105 grams, el podem moure i direccionar la llum allà on vulguem. A més, podem obrir i tancar fàcilment el xorro i ens dona molta quantitat de llum. És un frontal que també incorpora llum vermella, que incorpora una mena de senyals tipus flash i que, a la meva manera d'entendre, amb 220 lúmens, doncs això, il·luminem per relativament pocs diners l'excursió nocturna de torno. D'acord? Bé, LED Lenser, com sempre, fent un producte de qualitat ajustat en preu. Aquí els teniu. Vinga, fins una altra.